El matí de Catalunya Ràdio. Moment de posar música al programa i avui ho volem fer amb un dels compositors catalans més reconeguts internacionalment, que a més està d'actualitat al cinema, ja que ha col·laborat amb la música de The Artist. Com s'hi arriba en aquest projecte? Truca un amic meu de quan estudiava de París, bueno, és americà, però estudia a París, que era una mica el jefe en cap dels orquestradors. I deia, escolta, és que tinc aquest projecte, no ens en sortim perquè hi ha molta feina. Ell em coneix, la meva faceta d'orquestrador, em va dir, escolta, a veure si em pots donar un cop de mà. I sí, m'hi vaig posar, i com que avui en dia amb les tecnologies, vull dir, pots fer-ho a distància, doncs ho vaig fer tot des de Barcelona. O sigui, no he assistit ni a l'enregistrament que es va fer a Brussel·les. I en aquest cas estava bastant apamat el que volia el compositor, el Ludovic Burs, i vull dir, era una mica com vestir allò que m'havien presentat i donar-li forma, que es pogués tocar, diguem, amb una orquestra simfònica. Sí. I, però, bueno, és una feina més d'ofici, diguem-ne, que de molta, vull dir, de molta entrega. És un... O sigui, no veu les imatges i en funció de les imatges treballa, en aquest cas. No, això ho ha de fer el compositor. També és veritat que com que fins a l'últim moment una pel·lícula, doncs, hi ha canvis de muntatge, això, per això el compositor té tanta feina. Clar. Anant a darrere d'això que no li dona temps d'orquestrar. A part de que em sembla que aquest compositor ve més del món de la publicitat i crec que no dominava massa l'orquestra. La sorpresa és que ha sigut una bomba, no? Sí. I clar, jo la vaig veure quan es va estrenar aquí i, home, em va semblar una aposta molt atrevida. I després també jo a vegades hi ha gent que diu, ostres, no entenc com pot ser que triomfi tant aquesta pel·lícula. Jo crec que primer és l'aposta, no?, que és molt atrevida. I després té un missatge que en el temps que correm... Enllaça. Jo crec que sí, hi ha una segona lectura, no?, vull dir, la crisi que se supera, doncs, amb amor i amb ganes de superar-ho. No? En aquest cas era la crisi del cine mut, pròpiament, eh? Tot el seu món s'ensorra i que, doncs, bueno, gràcies a l'amor se salva, diguem, no? I vostè gràcies a qui s'ha salvat? I la música, més amb totes les facetes, des de tocar el piano, orquestrar, composar, és la que em dona vida dia a dia i que em fa aixecar cada dia amb la mateixa il·lusió que quan vaig començar. Tenim un piano aquí. Un compositor com vostè, senyor Guinovart, quan es posa just davant del piano, per on comença? Bueno, jo faig uns escalfaments, eh? Jo, a part de compositor, sóc pianista i la meva formació és de pianista. Sí. Faig unes coses com això, per exemple. Gimnàstica. Això són uns exercicis, sí, que es va inventar Brahms i que van molt bé per escalfar i per obrir. I aleshores, en funció de l'encàrrec, busquem una banda del piano o l'altra, busquem unes rodes de cors o unes altres, què fem? Sí, això està clar. O sigui, quan... És a dir, pensem en La vampira del Raval. Això com neix? I sobretot, com neix davant d'un piano? Bueno, neix bastant amb... Primer t'has de llegir molt la història, has d'imbuir-te de tot l'esperit, no? A veure, ja diguem-ne, per la història més, diguem-ne, més escabrosa, sí, hi ha músiques com aquesta. Una mica allò, una cosa que va per sota, això. Però com que la història està presa molt des del distanciament, és una mica brechtià, de fet, la gent quan surt diu, ostres, que divertit que ha sigut aquest espectacle. És on més disfruta, en els musicals o no? Els musicals m'agrada molt. Veure, tot el que sigui música escènica, també he fet un parell d'òperes, i tot el que sigui música escènica m'agrada molt. El ballet també m'agrada moltíssim la música de concert, eh? Vull dir, jo com a pianista, vull dir, estrenar coses en una sala de concert sense que no hi hagi una implicació, diguem, dramatúrgica, també m'agrada molt. Sí. I si de la crisi ens en sortim? Home, llavors una melodia alegre, eh? Uh-huh. Com per exemple el Carrerons de Barcelona, que és la primera cançó de La vampira del Raval, seria una mica així, amb un cant de l'esperança, no? Que després es converteix... Aquí estem saltant, eh? Estem somrient pel carrer, fins i tot. Bueno, exacte. És que la música té aquesta gràcia, no? És la màgia de la música que, sense una explicació molt intel·lectual, et pot fer somriure, et pot fer posar-te melancònic, no? Quan li passa alguna cosa, el piano és una teràpia per abocar-hi o per traduir amb notes allò que vostè sent? Quan era més petit, eh? Vull dir, quan no dic més jovenet, sí que quan estava molt trist em posava els nocturns de Chopin i m'hi recreava, m'agradava plorar sobre d'allò, no? Avui en dia, diguem-ne, això ja, com que ja ho tinc superat, diguem-ne, i sí que em refugio, i també més aviat intento jo expressar
amb la meva música coses que la gent també pugui gaudir-ne, no? Digui'm que queden algunes entrades a l'auditori, si us plau, perquè hi ha moltíssima gent que deu voler compartir aquest homenatge amb vostè. Sí, jo crec que... Bueno, la veritat és que no... Jo crec que sí que en queden, segur. Encara queden algunes. Dilluns que ve. Sí, perquè ha sigut organitzat bastant a última hora, encara que segur que s'omplirà, però vaja, estem... Vull dir que jo crec que ara per ara encara n'hi ha, segur. Uh-huh. Sonaran els grans èxits, també, o no? Mira, començaré tocant peces meves per piano sol i després faig líder, diguem, cançó francesa amb l'Antoni Comas, cançó alemanya, tot meu, per això, sí, sí, amb la Marta Mateu, o sigui, dos cantants lírics, i a la segona part llavors ve un quintet de metalls que fem un sextet, una cosa molt divertida que es diu La volta al món en 80 dies, i, bueno, sobre la novel·la de Verne, sí, i després un quartet de corda també toca un nocturn, i després ja ve la part dels musicals. I amb l'Ivan Lavanda, el Salva Racero, l'Helena Gadel i la Nina, faig un repàs doncs, pel Gaudí, pel Maricel i pel Flor de nit, i a més l'Helena Gadel cantarà una cançó inèdita d'un musical que no s'ha fet mai, que és el Crim i Càstig, que no s'ha fet, vull dir, és una cançó inèdita, i la Nina també canta dues cançons meves que no són de musical. Sí, fet tan feliços a tants i tants que hem gaudit de musicals, de concerts, de composicions de l'Albert Guinovart, i avui d'un regal, perquè ja que tinc el piano... M'heu dit si volia, podia tocar alguna cosa del The Artist, tocar una cosa de la Vampira, puc fer una cosa del The Artist, que és bastant pianística, que és quan ell entra al restaurant. Bastant... Fantàstic. Bastant civil. Ai, gràcies. Fantàstic. Anem al Raval o què? Va, per exemple, del Ribot, que és la que canta el Pep Cruz. Vinga, va. Sé que a la ràdio s'ha de fer curt. No, s'ha de fer curt. Senyor Guinovart, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.